El projecte guanyador de la cinquena edició dels Premis Ecoemprenedor 21 és un filtre que detecta possibles brots de legionel·la en l'aigua i que s'han dut 15.000 euros. Aquest programa, promogut per Barcelona Activa, la Caixa i la companyia Kik Inno Energy, va néixer per impulsar la creació d'empreses del sector de les tecnologies netes. Han participat 50 projectes, 10 cada any, i d'aquests un 70%, uns 35 s'han constituït, la qual és una bona xifra, i ja tenen uns 120 treballadors. Els candidats han tingut 4 mesos per dur a terme una formació empresarial amb l'objectiu d'elaborar un pla d'empresa per demostrar la viabilitat del negoci que han desenvolupat. És bastant més complex llançar un projecte, que normalment són projectes industrials, d'una empresa en aquest sector, perquè normalment necessiten una inversió més forta, el temps de desenvolupar el producte i portar-lo al mercat és més llarg, però, tot i així, doncs van sortint iniciatives en estalvi energètic, és on hi ha molta proposta, i després tot el que està relacionat amb mobilitat elèctrica. També s'ha premiat amb 3.000 euros un projecte per reduir el consum de benzina dels vehicles i una taula per cultivar fruita i verdura a casa, que s'han dut 5.000 euros. A més, participar en aquest programa permet als candidats ampliar la xarxa de contactes i crear sinergies amb empresaris rellevants de l'àmbit de les tecnologies netes.